Les sequeres són un fenomen cíclic a Catalunya. El clima mediterrani que afecta el nostre territori alterna els llargs períodes de sequera amb episodis de pluges intenses i de curta durada. És habitual, per tant, que de manera periòdica es produeixin a casa nostra llargs períodes sense pluges destacables que s'han de gestionar per garantir totes les demandes. Des de principis de 2020, l'Agència Catalana de l'Aigua disposa del Pla de Sequera, una eina de vigilància permanent per a gestionar els episodis d'escassetat d'aigua a les conques internes, amb l'objectiu d'adoptar mesures de manera anticipada, localitzada i abans que la falta d'aigua sigui una realitat. Es defineixen també cadascun dels escenaris en funció de l'estat dels recursos hídrics per mitjà d'un observatori de sequera que es reuneix mensualment per analitzar tota la informació i les dades de les que es disposa. Per què es divideix el territori de les conques internes en 18 unitats? Catalunya és un país divers, amb molts de microclimes, amb subministraments d'aigua que hi ha fonts d'aigua amb poc cabal i altres molt abundants, amb usos de l'aigua que en algunes zones hi ha secà, en altres hi ha regadius, hi ha masies aïllades i altres hi ha conurbacions metropolitanes o zones industrials. Per tenir en compte tota aquesta diversitat, el pla de sequera divideix el territori de conques internes en 18 unitats, de manera que aplica les accions del pla de sequera en aquelles unitats en les que realment es dona el problema. Quina millora suposa el pla de sequera respecte al decret de sequera? El pla de sequera és un instrument que permet una gestió molt més àgil de la que era possible mitjançant l'aprovació de decrets de sequera. D'una banda, perquè permet un seguiment continu de les variables hidrològiques que ens permet anar prenent decisions d'una manera molt més ràpida quan canvien les circumstàncies. Però també perquè, donat que totes les mesures ja són conegudes i han estat debatudes prèviament, tots els usuaris coneixen ja davant mà quines són les mesures que hauran de prendre. Això permet un desplegament molt més ràpid de totes les mesures, tant aquelles que afecten els consums com aquelles que afecten a la generació de nous recursos no convencionals. Quines mesures es duen a terme per pal·liar la falta d'aigua? Disposem d'infraestructures que produeixen aigua potable a partir d'aigua del mar. Disposem d'altres infraestructures que permeten millorar la qualitat de l'aigua de sortida de les depuradores perquè se puguin utilitzar per diversos usos. També disposem de pous de sequera. Aquestes infraestructures ens permeten produir fins a 100 hectòmetres cúbics. El canvi climàtic accentuarà els episodis de sequera a Catalunya. Per tant, a més de disposar de nous recursos per pal·liar la falta de pluges, cal consolidar i incentivar l'estalvi d'aigua entre la ciutadania com una de les millors solucions per fer front a la sequera. L'aigua que estalviem avui serà recurs que tindrem demà. Agència Catalana de l'Aigua. Generalitat de Catalunya.